El Nou Esportiu considera justificat Cesc Fàbregas. El centrecampista respon amb la seva millor versió com a jugador a la confiança que el Barça li va mostrar rebutjant l'oferta multimilionària del United. En pàgines interiors podem veure com, contradint el que va insinuar Jaume Roures, el Barça-Madrid podria no jugar-se al migdia. A l'Esport parlen d'un pla especial per Messi. Diuen que treballa amb un nutricionista i es planteja 5 reptes: la Champions, la Lliga, el Mundial, la Pilota d'Or i la Bota d'Or. A baix a l'esquerra, una notícia transversal a tots els diaris. El jugador ha pagat 5 milions a Hisenda. Mundo Deportivo presenta els fitxatges de Tata. El diari diu que el gener es podria fitxar un central de l'equip argentí de River, Eder Álvarez Balanta, i l'estiu vinent el porter de Newell's, Nahuel Guzmán. També a la portada, a la part inferior, insisteix que el Barça-Madrid no jugarà a les 12 del migdia. A banda dels fitxatges sud-americans, el diari també defensa que el nou de fabricació casolana demana pas. Dongu, Sandro i Sanabria, juvenils que juguen amb el filial, podrien encarnar el famós Pla B. El diari Ara es fan ressò que el preu de Bale arriba al Parlament Europeu. Un eurodiputat belga vol demanar que s'investigui el fitxatge del jugador galès. Notícia impactant a la portada de l'AS. Neymar va tenir fitxa amb el Madrid. La imatge és la d'aquest document. A l'equip, a la part superior de la portada, es pregunten: i si Ribéry ha jugat com un pilot d'or? El Xile en la quarta retraten el narrador esportiu Negro Palma en la portada i expliquen com segueix els partits que narra, veient-los per la televisió.